Meves preguntes tenen a veure amb la mobilitat i en concret amb la girocleta. Són 6 preguntes que tenen a veure amb la girocleta. A veure, darrerament ens han arribat queixes per part d'alguns usuaris del servei de la girocleta del mal estat que es troben moltes de les bicicletes. Hi ha els seients, estan fets malbé, els frens trencats, falten llums, timbres, etc. Fins i tot això en algun cas pot arribar a posar en perill l'usuari, no? Demanem que s'insti l'empresa que fa el manteniment a fer una revisió més acurada de l'estat de les bicicletes i corregir-ne els defectes, especialment tots aquells que tenen a veure amb la seguretat. Una segona seria que voldríem conèixer si, tal i com recollia el seu programa electoral, s'han iniciat les gestions per ampliar el servei de girocleta SAL. Pensem que alguna administració de caire supramunicipal podria portar a terme aquest projecte i fer arribar la girocleta a tota l'àrea metropolitana i així de passada a Santa Eugènia també n'hi hauria, que no n'hi ha. 3. Parlant també de girocleta, quina previsió tenen de les dues noves estacions anunciades, quan els sembla que es podrien inaugurar? Si es mantenen les localitzacions previstes, que són plaça de Marquès de Camps i el solar de Fontejau, on hi havia els barracons de Dret. Moltes gràcies. No, és que encara no estic. Vaig per la tercera i me'n queden 3. Fa unes setmanes l'Ajuntament també va anunciar la construcció d'un carril bici a Gran Via Jaume I i voldríem saber quina és la previsió de construcció d'aquesta via. La cinquena seria que també hem rebut queixes dels ciclistes del barri del Pont Major que tenen molt difícil la seva comunicació amb la resta de la ciutat. Pensem que és perfectament factible fer un carril bici bidireccional pel lateral del carrer de Pedret que permeti aquesta comunicació, aquell carril lateral que queda davant de les naus i d'arqueologia. Aquest podria ser també l'enllaç amb el carril bici del nou pont sobre el Ter. Es podria fer un continu que ara mateix, o sigui, quan acabes tota la zona de Pedret quedes tallat i no pots arribar al Pont Major. I la sisena i última, en relació amb el registre de bicicletes de Girona, Sal i Sarrià, ens agradaria conèixer el número de bicicletes registrades i l'evolució dels darrers mesos. També quan es farà l'allargament proposada extensió d'aquests registres a nous municipis, a més dels 4 ja inicials, perquè creiem que és una bona cosa que convindria estendre. Algunes respostes ja les havia comentat a la reunió, a les comissions informatives, però no m'importa tornar-les a explicar i fins i tot algú de vosaltres també els hi ha explicat. Referent al mal estat de les bicicletes, efectivament soc conscient del mal estat de les bicicletes, però també, un tema que no he esmentat però que també vull, soc coneixedor i vull dir-lo públicament, és dels problemes que hem tingut informàtics. Estem treballant. Referent al mal estat de les bicicletes, li diré que actualment hi ha 87 bicicletes en funcionament i totes estan funcionant i no suposen perills per la seguretat. Sí que hi ha els desperfectes, però aquesta les han retirat. I si alguna, doncs, les acabarem de retirar. Estem pendents del recanvi, com he comentat abans, i ha d'arribar el dia 15 de gener. I a l'abril tindrem més bicicletes. El servei de la girocleta a Sal és un tema que nosaltres directament no els hi podem imposar. Jo els hi vaig comentar que perquè el sistema de la girocleta sigui sostenible econòmicament, dintre del dèficit important que té, és que s'ha d'anar creixent amb unes distàncies de les estacions d'uns 500 metres aproximadament. Ara per ara és inviable, perquè no podem aguantar-lo, econòmicament muntar una estació a Sal, perquè no depèn de nosaltres, sinó que depèn de l'Ajuntament del Consistori de Sal. Sí que es poden buscar si reben subvencions, però després hem de tenir en compte el manteniment, perquè sigui viable mantenir-les. Les previsions de les dues estacions de girocleta es mantenen en peu i calculem que el primer trimestre estaran en funcionament i els llocs que van comentar seria la plaça Marquès de Camps i l'altre no és el solar dels barracons, no és el solar dels barracons, sinó el que hi ha al davant. Hauríem de definir, perquè estem en converses també amb l'Associació de Veïns de Fontejau, si seria ben bé a lo que és la Rambla o la desplaçarien cap allà on estan els cines, però estaria en aquell sector. Referent al carril bici del Jaume I, no hem volgut tirar-lo endavant perquè estem pendents de constituir la taula de mobilitat
que com molt bé vostè sabrà, fins al dia 14 hi ha el període que es poden presentar al·legacions, que serà a partir del dia 14, quan ja podrem començar a constituir la taula de mobilitat. El tema del punt major, realment tenim moltes demandes i també seria un espai que hem d'anar creixent amb les estacions, però ja li dic que ara per ara és inviable, però sí que estem treballant per poder fer el carril bici i hem pensat que no forçosament ha de ser per al carrer principal, sinó que per la part de la riera, del riu, hi ha un camí que també es podria aprofitar. Però també estem pendents del tema de la taula de mobilitat i de les obres del pont, perquè en aquest punt és més conflictiu. Refent del registre de les bicicletes, francament, no li puc contestar ara. Jo ho miraré i ja li sabré explicar. Moltes gràcies.